presentació serà el nostre director, Santiago Algado, el que ens doni la benvinguda. Delegada del Govern en Alacant, il·lustríssima senyora Encarna Linares Cuesta, alcalde de Benidorm, senyor Agustín Navarro Albado, regidora d'Educació de Benidorm, Irene Bajo García, membres de la Comissió del 25è aniversari, membres de la Corporació Municipal, claustre de professors, Junta Directiva de l'APA, president i presidentes anteriors, col·laboradors del llibre, representants d'altres institucions, exalumnes, pares i mares, senyores i senyors. Avui és un dia important. Vull donar-los a tots les gràcies, especialment al fundador inspector Joan Mingot, que no esperava que estigués així, i ha sigut una gran alegria trobar-me'l en l'entrada. Verdaderament, gràcies per considerar esta escola i a este modest director que vas nomenar en l'any 83 per estar junt a mi. Gràcies. Gràcies per haver atès la invitació per vindre a aquest acte de presentació del resultat dels treballs que la Comissió del 25è aniversari va programar el curs passat. Gràcies, Mari Carmen, per les teves paraules. Les he sentides i arreplegades molt content i amb emotivitat. Estic segur que són sinceres perquè tu ets una excel·lent professional i no està en el teu vocabulari l'hipocresia. Gràcies al ballet del Conservatori de Benidorm per aquesta magnífica actuació que ens ha precedit a aquest any. Avui clausurem la 15a Setmana Cultural i ho fem amb un acte que volem compartir amb tots vostès perquè és un encontre d'amics i amigues d'aquesta escola que treballen o han treballat per enlairar l'ensenyament públic. Jo prenc la paraula en primer lloc perquè vull començar fent uns agraïments necessaris i justos. A més de mostrar la meva gratitud als membres que he anomenat abans, tinc que fer una especial menció als components de la comissió que en tot moment han aportat idees, han participat activament per tot i per a que tot isquera bé. Miren vostès, quan en una escola de primària s'aprova dur a terme un projecte, aquells que el proposen han de tindre ben clar que l'execució del mateix també corre a càrrec d'ells. Per això, jo vull nomenar els components d'aquesta comissió que tantes hores extraordinàries han donat al projecte, no sols aportant idees, sinó coordinant cadascun dels detalls que són necessaris per organitzar un acte com aquest. Són persones fidels a l'escola, que unes vegades actuen d'escriptors, altres de tècnics de megafonia, d'especialistes en comunicació i publicitat, de muntadors d'escenari, de preparadors de protocol, en fi, són com els mestres, com allò que es diu, que els mestres sabem poquet, però de tot. Gràcies, doncs, a Manolo Pozo, factotum d'esta escola, Rosa Bataller, María José Pont, Jovi, Rosa Ors, Loli Lapat, Rosa Ana González, Carolina Nácher, Antonio Mejías, Francesc Santamaría, Inmaculada Beinecto, Ángela Rebollo, Maite García, Villa i Àlex, com a membres d'aquesta comissió que he anomenat. Gràcies a tots i cadascun dels col·laboradors que esteu reflectits en el llibre. En l'última fulla esteu tots i no vaig a llegir-vos. Vos veig a molts, gràcies per estar junt a mi. Abans de donar pas a la mantenidora, vull fer-los conèixer a tots vostès un poema que, amb motiu de la presentació d'un acte dels divendres culturals de l'any passat, Història d'un llibre, els alumnes em van fer descobrir. Crec que entra perfectament dins de la finalitat que persegueix un llibre, que és llegir. Llegir és gaudir, viatjar, plorar, olorar, recordar, menjar, tocar, veure, somniar, córrer, imaginar, sofrir, estimar, aconseguir, volar. Llegir és viure, sentir experiències, recórrer mons llunyans.
ser herois, descobridors, aventurers, poetes i vividors. Llegir és volar amb la imaginació on sempre has volgut anar. Llegir és viure moments amb nosaltres per a després compartir-los amb els demés. És estar aquí i allí al mateix temps. És sentir-te únic i elegit. És estar sempre acompanyat. Llegir és viure i molt més. Quina manera més bella de definir la lectura. Senyores i senyors, avui és un dia històric i meravellós que entra a formar part dels meus millors records. Vull agrair a tots vostès i als col·laboradors en nom de la comissió les aportacions que han realitzat per fer realitat aquest esdeveniment literari i festiu. Els mestres demostren una vegada més la seva dedicació polivalent en pro de la societat civil que l'envolta i no es tanca tan sols en aspectes pedagògics o didàctics, sinó que participen en qualsevol manifestació cultural o de defensa dels arrels del seu poble o del poble en el qual treballen, i a les que són cridats. Felicitats per ser on sou. Vull deixar palesa que hi ha moltes associacions civils que desenvolupen les seues activitats sense ànim de lucre i els seus fins són, com els nostres, és de defensar els valors intemporals que persegueixen de manera constant gratar a poc la superfície de l'utopia per fer-la cada vegada més real. Així és com avancem vers una millor societat que busca una igualtat més efectiva mantenint el nostre actual estat de benestar. L'utopia del passat és la realitat del present, però mai no pot ni deu ser la fi del progrés del futur. Per això no devem renunciar als nostres ideals, a les nostres costums identitàries de benidormers i valencians. Per això els projectes no deuen acabar-se així, tot al contrari. Hem de considerar aquestes consecucions com a principi de noves propostes de futur que milloren els processos d'aprenentatge i que apropen a la societat civil al nostre llenguatge i nosaltres ens hem d'apropar a les seues demandes. Hem d'aconseguir la justa valoració de l'escola pública i els ensenyaments que dona. Gràcies de nou. I ara sí, presente a la mantenidora del llibre, na Encarna Linares Cuesta, naix a Finestrat, estudia a Benidorm, en Lope de Vega, el batxiller superior, i és llicenciada en Medicina i Cirurgia en la Universitat de València. Políticament comença com a regidora de l'Ajuntament de Benidorm en la legislatura 1995 i 1999, en representació del PSPB-PSOE. En el 2003 és parlamentària de les Corts Valencianes i en l'actualitat és subdelegada del govern en Alacant. Ella ha acceptat a ser la mantenidora d'aquest llibre. Moltes gràcies. Té la paraula Encarna Linares Cuesta. Señor alcalde de Benidorm, membres de la corporació municipal, senyor director del Col·legi Ausiàs Marc de Benidorm, claustre de professors, junta directiva de l'APA, directores i directors d'altres centres, docents, pares d'alumnes, antics alumnes, senyores i senyors. Com a subdelegada del govern en Alacant és un honor participar en un acte cultural tan important per a la comunitat educativa d'aquesta institució, com és presentar públicament la recopilació dels treballs, les activitats i els esdeveniments que es van dur a terme el curs passat 2008-2009 per commemorar el 25è aniversari d'aquesta escola. Aquests treballs són avui un passat, però també són un present. Han donat com a fruit l'edició del llibre Col·legi Públic Ausiàs Marc, 25 anys d'educació i valencià a Benidorm, i han convertit un any de celebracions en un any molt important. Torne a dir que és un orgull per a mi estar ací participant
en aquesta efemèride i agraeix als responsables d'aquesta programació haver comptat amb mi. Estic ací per dos motius. La responsabilitat com a representant d'una institució d'àmbit provincial en representació del govern d'Espanya i sobretot per l'amistat amb el director d'aquest centre, en Santiago Algado, i amb la seva família, als quals m'uneix una relació molt directa i molt sincera que ve de molt llarg. Hem estudiat junts al mateix col·legi, ací a Benidorm, el Lope de Vega, i mantenim una relació constant i fluida. Passant de ple al que ens ha dut ací, he de dir que tenim davant de nosaltres una presentació molt acurada d'un llibre modern, el qual ha relatat una memòria detallada dels documents que es van elaborar al llarg de la celebració d'un aniversari. Em va dir el seu director que el mèrit d'aquesta realitat el té la comissió organitzadora que es va constituir per aquella ocasió. Aleshores comença per on hauria d'acabar, felicitant aquell grup de mestres, pares i representants de l'Ajuntament en el Consell Escolar per haver-se reunit constantment per estudiar, preparar i dur a terme cadascuna de les accions reflectides en el llibre i possibilitant-nos a tots nosaltres poder gaudir del que elles i ells han dut a terme. Possiblement creurem que aquesta edició només interessarà a aquelles i aquells que han estat més directament relacionats amb aquesta escola. El temps demostrarà que no serà així, perquè una institució es defineix no sols pel present, sinó també per el seu passat i, sobretot, per els projectes de futur. I està clarament exposat en el llibre que el que en algun moment es va considerar com una decisió del present ha estat al llarg del temps un tret diferenciador i definidor del perfil d'aquesta escola pública. Dit això, ara sí que vaig a fer un breu anàlisi del contingut del disseny del document que es presenta. La portada i contraportada reuneixen els símbols que caracteritzen el centre. El retrat d'Ausiàs Marc en la portada està presentat en dos colors. El taronja, elegit per al cap, em fa pensar que amb ell el dissenyador ha volgut representar la saviesa, la instrucció, les contradiccions de la vida, les debilitats relacionals dels humans. I el color negre que du la inscripció en blanc difuminat de blau, Col·legi Públic Ausiàs Marc, presenta el motiu principal definit per el substantiu col·legi, que refereix a una entitat creada per motius d'estudi acompanyada per l'adjectiu públic. Aquesta paraula sí que representa la verdadera voluntat de la institució, la qual té una finalitat general, està destinada a qualsevol persona que vulgui entrar a estudiar allí, només amb la limitació de la capacitat i segur que no s'aplicarà cap de filtre de selecció. Ausiàs Marc és el complement definidor, és el nom propi elegit en el seu moment per a diferenciar aquesta escola de les altres. Su nombre tiene una relación directa con el momento histórico de la creación de este centro. Apenas aprobado el Estatuto de Autonomía de la Comunidad Valenciana, todos comenzábamos a vivir una etapa de normalización lingüística, levantábamos con orgullo nuestras señas de identidad y hablábamos la lengua que queríamos, donde y cuando queríamos. Una vuelta a nuestras raíces robadas por más de 40 años de dictadura nos obligaba a reivindicar a un poeta de nuestra tierra, nuestro Ausiàs Marc. ¿Qué mejor ocasión para darle el nombre de